Bueno, pues el equipo está preparándose sobre todo en función del enfrentamiento que tuvimos allí en su cancha, pero bueno, también tenemos la información de los últimos dos partidos que han jugado en la Copa Polaca, donde el equipo de Polkowice ha conseguido el título y especialmente jugando un baloncesto muy brillante frente al equipo Euroliga de su país contra Dinia. Nosotras, pues, hemos identificado algunas cosas a mejorar, sobre todo defensivas, tanto en individualidades como pueden ser Wheeler, Cado o Mabunga, como en algunos conceptos que creemos que podemos hacer algo mejor, siempre pensando que creo que realizamos un buen partido bastante completo en los dos lados de la pista en su cancha. Para este partido, la energía de jugar en la Fonteta, yo creo que las buenas sensaciones que tuvimos el domingo y el poder repartir esfuerzos y mejorar un poquito físicamente de las pequeñas carencias con las que viajamos a Polonia la semana pasada y recuperando a Ángela, que ya ha podido trabajar con normalidad, aparte de lo que visteis frente a Benvibre. No, nosotros contemos en el nivel que te es Panu y que cree que no va a estar encertada, pero sí va a jugar las seves accions de tant de llançament com de un per un de cara, o no crec que és una de les seues virtuts. Si és cert que poguerem, pues, castigar-la en emparellaments en la pintura i en rebot, pense que ahí superem un poquet també en múscul, però ja va ser el essencial contra Orenburg. Te diria que va fer un superpartit en l'anada i per a nosaltres crec que ells tenen un roster que en Lliga Polaca i en Copa s'amplia un poc la rotació, amb dos jugadores més, però les set que disputaren el partit d'anada són set jugadores de nivell, d'experiència internacional, i crec que tot és important tenir les coses molt clares, individual i col·lectivament, i Espanu és una d'aquestes individualitats importants, per supòs que la tenim molt en compte. Sí, bueno, Claudia Contell està treballant en l'equip i estarà disponible per a la convocatòria. En l'interior no tenim encara clar si alguna jugadora el queria necessitarà. També tenim donat l'estructura de l'equip rival amb quatre jugadores obertes. Crec que és un partit on a lo millor ve Calen, té que ajudar en la posició de quatre. Estem preparant el partit en diferents variants i encara no tenim decidida aquesta convocatòria. Sí, tenim decidit que Claudia Contell formarà part del roster com ve siguent habitualment i com ja va ser allí a Polònia. No crec, perquè el missatge individual que se li envia des del club, tant a ella com al seu entorn, a la família, als seus entrenadors, als seus tutors, és de total normalitat. Ella continua en el seu plan setmanal. Una setmana inclou més participació en el primer equip, una altra menys, però el més important en Aguant no és la presència en el primer equip. Crec que és la seva millora tècnica individual, l'evolució física i sobretot que continua amb el seu plan d'estudis i amb el seu dia a dia, que crec que li queda camí ahir. No, ella ho normalitza, les sensacions que ens transmet són molt positives, però crec que tenim que tindre molt en compte lo personal, no sols lo esportiu, i cuidar aquesta evolució i aquest procés.